na Blanca Neus i els nens polits. Això era i no era, un rei i una reina que tengueren una filla i li posaren de nom Blanca Neus. Oh, quin bebè més guapa, li direm Blanca Neus. Al poc temps, la reina va morir i el rei es va casar amb una reina molt egoista i presumida, que cada dia se mirava en el mirall i li deia... Mirall, miraret, quina és la més guapa d'aquella reina? Per cap dubte, és tu. La reina estava molt contenta, però Anna Blancaneu se va convertir en una jove molt bonica. I un dia la reina li va demanar al mirall... Mirall, miraret, quina és la més guapa d'aquella reina? Ara és la Blancaneu. Se va enfadar tant... Què va fer matant a Blancaneus? Però el caçador la va abandonar en el bosc i camina, caminaràs, va trobar una caseta i hi va entrar. Quina casa més bruta! En el poc temps arribaren nenets. Hola, hola, i tu qui ets? Jo soc la Blancaneus i aquesta casa tan bruta... Amb un tres i no res, na Blancaneu va ensenyar a cuinar, a fer net aquella casa i a ordenar tot allò que hi havia. Amb un tres i no res va quedar feta una patena. La reina va saber que na Blancaneu encara era viva i li va enviar una poma enverinada, que quan la va mossegar va fer que na Blancaneu quedés estesa. Quan es n'arribaren, la varen trobar allà i li van dir... Oh, i que ha costat! Cercarem un príncep per parlar amb ells. I així va ser. L'endemà començaren a arribar prínceps de per totes parts del món. El primer príncep era molt mal educat i trepitjava totes les flors que trobava. I va dir... Però els nenets ho varen tenir clar. Després va arribar un príncep molt simpàtic. Però anava molt brut. Quina pudor! Després en va arribar un que anava amb moto. I anava molt aviat i feia molt de fum. I va dir... I així ho va fer. Finalment va arribar un príncep que anava molt net i curiós. Era simpàtic i molt agradable i va dir... Bon dia, puc veure la Blancaneu? Passa, passa! Quan la va veure no va dubtar en donar-li una besada i va fer que l'encanteri es cabàs. Tothom se va posar molt content. Frisco! I així va ser com el príncep, na Blancaneus i els 100 nenets visqueren al bosc, feliços per sempre més. I conte contat.